Soc Josep Amat, soc membre de la secció de Ciències i Tecnologies de l'Institut d'Estudis Catalans, soc enginyer industrial de formació i soc actualment catedràtic emèrit de la Universitat Politècnica de Catalunya. Si volem considerar avantatges i inconvenients de la qüestió de l'aeroport, no m'extendré amb els avantatges perquè són força evidents, però sí vull fer tres consideracions que ens permeten valorar els inconvenients que aquest projecte representa. Una primera consideració és l'entorn de canvi climàtic en què estem vivint. És evident que aquest canvi climàtic ens obliga a fer unes reduccions dràstiques de les emissions de CO2. Per tant, hem de reduir com sigui el número de vols, i això passa no per afectar els vols de llarga distància, perquè són els que tenen menys alternatives, sinó no per reduir, sinó inclús suprimir els vols que tenen alternativa del tren, perquè és transferir el consum d'energia basada amb el petroli, en transferir-la en uns medis de locomoció en què el consum d'energia està pensat per les energies renovables. El segon punt de vista que volia expressar, i és més del punt de vista tècnic, és: cal realment fer l'allargament d'aquesta pista? Els tècnics ens proposen allargar 500 metres la pista acústica de l'aeroport per poder garantir els vols segregats de l'aïllament i aterratge dels avions que precisament són els que fan les llargues distàncies, els que necessiten les pistes més llargues. I la tercera consideració ja és més local, és a dir, el nostre aeroport, el nostre entorn, permet fer aquest creixement? Si mirem doncs l'entorn, ens trobem que a la part sud-oest tenim també un estany, l'estany Remolà, situat a uns 200 metres. A l'estany nord, nord-est, ens trobem que l'estany de la Ricarda, que com tantes vegades s'ha comentat, que és un espai d'especial protecció. D'entrada, és un bé d'interès nacional i, per altra banda, forma part de la xarxa europea d'espais protegits, d'espais naturals, Natura 2000. Per tant, des del punt de vista ambiental, queda clar que aquesta zona no es pot actuar i, per tant, sembla ser que el creixement de l'aeroport no és possible. Però som molts que considerem que, donades la situació estratègica i els condicions que representa no fer aquest creixement, ens demanem: seria possible fer un creixement controlat i a la vegada mantenir les restriccions que comporten aquests espais naturals? Hem consultat ambientòlegs i ecòlegs i ens diuen que aquesta lacuna és del tot intocable. I per altra banda, altres biòlegs i ambientòlegs de reconegut prestigi ens diuen que la situació està molt degradada i que convé fer una actuació recuperadora no només d'aquest entorn, de la llacuna, sinó de tot l'entorn dels aiguamolls que van des de l'embocador del Llobregat fins a la part més alta de la llera del Llobregat. I és per això que faig dues propostes. Una primera proposta és que amb els diners que ens podem estalviar d'aquests 1.700 milions d'euros que AENA estava disposat a esmerçar no només per el creixement de la pista, sinó per fer una nova terminal, doncs posposar la construcció d'aquesta terminal, perquè els vols hauran quedat minvats per una part per l'efecte del Covid i per altra banda perquè hem de suprimir aquests vols de curta distància. Per tant, posposem alguns anys aquest col·lapse previst de l'aeroport. Si podem posposar la construcció d'aquesta terminal, part d'aquests recursos podem esmerçar en fer un estudi rigorós i científicament ben fonamentat de com es podria actuar sobre aquest sector, no per simplement per traslladar la llacuna, sinó per millorar tot aquest entorn. I la segona proposta que voldria fer és, amb aquests recursos, no només s'hauria, sinó que s'ha de comprar tot el que és l'entorn d'aquest espai natural, perquè està en mans privades. I la Ricarda i la casa, que és Can Gomis, que està al costat, és un conjunt que s'ha de comprar. I no solament aquest entorn, sinó també els camps que hi ha a la part més nord, que limiten el seu creixement, uns camps que actualment són erms i que també han anat limitant i han anat invadint aquesta zona natural. Els nostres amics han demostrat la seva solvència amb la cooperació de l'estany Ibars, per exemple, o dels estanys de Sil, o dels estanys o les aiguamolls de l'Empordà. I, per tant, si aquesta gestió la fem des d'aquí amb els nostres tècnics i no ve imposada des de fora, com ha passat altres vegades, i a més s'ha demostrat que les actuacions que havien de fer no s'han realitzat en anys i anys després d'haver fet les actuacions promeses. Per tant, jo abogo que s'han de fer des d'aquí aquestes actuacions.